L'equip femení del Club Bàsquet Molins ha guanyat per 49-48 al Gres Platges Mataró a Copa Catalunya. Victòria important de les molinenques contra un equip de la part alta de la classificació. Ja des del primer quart, les de Juan Couto s'han posat per davant en el marcador, encara que el partit ha estat igualat fins al final. La clau ha estat l'encert en els rebots del Molins, fet que els ha proporcionat molts punts. Als últims minuts i quan l'electrònica estava molt ajustat, les molinenques han mantingut la victòria per la mínima amb el definitiu 49-48. Tot i la diferència entre els dos equips, Couto està satisfet amb el treball de les noies. Bueno, somos el equipo que somos y ya son el equipo que son. Es un equipo que va a jugar en el grupo de arriba por méritos propios y nosotros hemos salido esta temporada a intentar no quedar ahora mismo entre las tres últimas y nos vamos a ir al otro grupo con 2 victorias, con lo cual, bueno, hay una diferencia importante entre un equipo y otro. Nosotros llevamos una muy buena racha de trabajo y bueno, ya la semana pasada en Viladecans pusimos las cosas difíciles al equipo local y seguimos trabajando. Nosotros lo que pretendemos es que cada partido de esta fase haya una mejora y que esa mejora nos lleve luego a poder salvarnos cuando vengan los partidos de nuestra liga. Adrià Castejón, entrenador del Gres Platges Mataró, creu que les seves jugadores no han mostrat la seva millor versió, davant un Molins amb moltes ganes. Sí, ha estat un partit competit, també ens faltava una mica d'atenció competitiva, ja que a nivell classificatori no era important, sí que era important treure'l, però no era important a nivell classificatori i crec que ens ha faltat un pèl d'atenció competitiva en les últimes accions, no? Ens han agafat 5 rebots seguits en atac, no són normals, no? Llavors bueno, no hem pogut donar la nostra millor versió, tot i així han debutat 4 júniors que ens ajuden a entrenar i bueno, bona feina. Ara encara la segona fase. Bueno, elles han lluitat molt, han cregut molt, han jugat amb una motivació molt alta i ens han guanyat clarament la partida del rebot, no? Jo crec que ha sigut l'efecte clau. No sé si a l'últim quart ens hauran agafat 20 rebots. Llavors, clar, ha sigut l'efecte determinant, les ganes que havien posat en anar-hi a totes. Aquesta victòria dona confiança al Club Bàsquet Molins, que té com a objectiu mantenir la categoria.